El segell Welfare, per primera vegada, permet al consumidor escollir i fer una compra més ètica de productes d'origen animal procedents de les diferents famílies. Welfare és el primer segell de benestar animal avalat científicament per l'Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentària l'IRTA, en col·laboració amb l'Instituto Vasco de Investigación y Desarrollo Agrario NEICA. Els productes que incorporen el segell de Welfare Quality provenen d'animals que han estat criats en granges que compleixen els 4 principis bàsics del benestar animal, que són la salut, l'allotjament, l'alimentació i el comportament. A Bonpreu ens preocupa el benestar animal, per això disposem dels certificats i les auditories en totes les referències de la nostra marca pròpia, l'era Bonpreu.